Hola! Hola! A veure si sabeu on estem. Vinga, Una pista. 1, 2, 3. Rise like a phoenix. Na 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 na. Phoenix, a Fènix. Fènix, Mira, una gran ciutat, anem una gran ciutat. a fer un tour per la nostra habitació, que Sí. és brutal, eh? És una habitació estupenda, és veritat. Mira, mira. Superllit de matrimoni. De matrimoni no. És De divorciar. superllit. No cal tocar-se. No cal tocar-se aquí, perquè és enorme. Mira, mira. Les supervistes. Atenció, Les la vistes? bonica ciutat de Phoenix. Mireu, Phoenix. mireu Phoenix. Preciosíssima la ciutat. Sí. Preciosíssima. Unes vistes, Impressionant. l'habitació xulíssima. Mireu el llit, Mira, mira, la piscina. aquí el sofà, els coixinets, Sí. en este costat la tele. L'habitació veus? és xulíssima, és molt millor que la de La Los tele. Angeles. Veus? És superxula. Sí, és enorme. Anem al lavabo. I el lavabo, Aquí. aquí, la nostra hostessa us l'ensenya. El lavabo, la banyera. La banyera. Ai, és raro. És supergran, és molt xula, És és molt molt- maca, és és molt molt xula, maca eh? aquesta habitació. És molt Tot xulo, és este neutrògena, lavabo. qualitat, que tots els productes són neutrògena, això és molt bo. Sí, I sí. tenen bastonets per les ulleres, és imprescindible. Per les ulleres? Ai, per les ulleres. Ara no dic això, l'Anna no sap el que diu, eh? Tantes hores de viatge. Hi ha cafetera. Hi ha cafetera, una mica de tot. Bueno, us deixem. Adeu. See you. See you.